Som majors però no tontos i volem la pau i els nostres drets. Som la Unió per les Pensions d'Alzira i la Ribera. Avui parlem de Mark Rutte. Mark Rutte, secretari general de la OTAN, vol que dediquem part dels diners de les pensions i la sanitat a comprar més armes per a la guerra. Que no gastem prou en armament? Es veu que les empreses que fabriquen bombes, avions i tanques no guanyen prou. Tu me digues. Els països de l'OTAN van gastar en 2023 1.300.000 milions d'euros en armar i mantenir l'exèrcit. Perquè ens fem una idea, això és 100 voltes el que es gasta en pensions en Espanya durant un any i encara no en tenen prou. Mai no en tenen prou. Diners per a la guerra, la mort, el patiment, la destrucció, però un gran negoci per a ells. Senyor Rutte, tenim una proposta per a vostè. La meitat del pressupost militar mundial a les pensions dignes per a tota la població del món major de 60 anys. Segur que tindríem més pau, felicitat i societats més justes. I encara sobraríem diners. Que tinguin clar que des del moviment pensionista anem a seguir lluitant a tope per a evitar que es dediqui un euro a finançar guerres. Governe qui governe, les pensions es defensen.